Sent? Sí. Per introduir la següent cançó, us llegeixo també unes paraules, una mica per entrar ja abans de sentir-la, entrar també d'esperit. Conscients que som vulnerables, que a vegades aquesta vulnerabilitat la vivim en pròpia pell o la veiem en els altres, quan necessitem el dolor, la malaltia, la buidor. Podem acceptar la invitació de deixar-nos anar en aquesta entrega. I sabem que no ho podem tot, que tampoc podem sols o soles. Tant de bo en aquest trànsit de la dificultat puguem reconèixer que necessitem d'un amor més gran, d'una acollida incondicional, d'una tendresa ferma. I et direm, Senyor, et necessito. I així et deixem entrar i que ens omplis fins a l'estat.
Allà. Ara us llegeixo un preàmbul de la cançó Rendeixo que ha escrit la meva beca. Em rendeixo és una pregària d'entrega profunda que expressa el nostre anhel d'intimitat amb Déu i de posar-nos a les seves mans. En cada vers s'expressa el desig de conèixer més, d'apropar-nos al misteri, deixant la lluita i obrir-nos a ser tocats
Vale. Lo principal que quería compartir es sobre el amor, y es que en momentos de dificultad, de incertidumbre, de miedo, estamos rodeados de lo que nos sostiene, que nos acompaña, que nos abraza, que nos guía, que nos da fuerzas para afrontar esas dificultades con entusiasmo. Añadir además que todos esos momentos de dificultad o de incertidumbre son una oportunidad, pueden ser una oportunidad para reconocer nuestra propia libertad individual, propia, interior, y para aprender a caminar desde dejar que la vida sea el mejor aquello que nos conecta con nosotros, con nosotras, y que nos conecta también con esa fuerza tan grande que nos lleva a unir nosotros con los otros y con las personas que están alrededor como que soy aquí y ahora. Así que, sin más, ya toda la reflexión que es sí, discúlpame. Ya eso que has quedado. Ya no soy esclava del amor.
aquí les lletres perquè us animeu a cantar tots també i totes. Vale? És una pregària de tots junts. No hi ha cap altre esguard que sigui capaç de tirar-nos endavant de tot, de fer-nos
que ens veu, que ens tan bo, que ens estima a tots, que és pare de tots. Doncs si podem dirigir amb ell, si voleu ens podem donar les mans. Faríem aquesta pregària que Jesús ens va ensenyar del Pare nostre, el que fa de tots. Pare nostre, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el ceu. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació. Lliureu-nos de qualsevol mal. Mirant lluny cap a l'horitzó, que es va acostant a poc i porta molt d'amor que ens cuida i ens guareix.
al Senyor animaré, lloaré el Senyor tota la vida, cantant alegre mentre sigui alegre. Feliç l'home que troba ajuda en Déu de Jacob. Espera en el Senyor, el seu Déu. No confiem en els homes poderosos. En aquest any jubilat i en aquest espai del parc sanitari Sant Jaume,
Bueno, anem a l'última cançó. I la veritat és que jo no he pogut acabar de cantar aquesta darrera per poder parlar, perquè ja notava que m'estava deixant sense veu. Acabem por todo lo alto amb una cançó que ens convida a reconèixer quina alegria ser aquí i ser en el món. Jo sí que agraeixo algunes llibres que diuen així com la vida és un miracle que val la pena celebrar.
estar aquesta celebració amb nosaltres. Ha estat una tarda que segur que serà inoblidable. Us donem gràcies per l'acollida que hem tingut, per el bon tracte, perquè ens heu abraçat des que hem arribat, i donem gràcies a Déu perquè ens ha ajuntat avui en aquest dia tan fantàstic. Gràcies, Senyor.